Doncs, tal com fa una estona ja avançàvem, ara toca parlar al doctor Enric Pujol de la Universitat Autònoma de Barcelona sobre la relació amb l'administració local i el projecte d'Estatut d'Autonomia del 1919. Bé, bona tarda a tothom. Comencem per la qüestió dels ajuntaments i la mancomunitat. Els ajuntaments catalans tingueren un paper fonamental en la conformació i en el desenvolupament de la mancomunitat. En un principi, la mateixa idea de creació d'una mancomunitat de diputacions es vincula a una reforma de l'administració local espanyola, com ja ha explicat així molt breument en Santiago Izquierdo. Tot i que aquesta no fou la via que feu possible el nou organisme, un cop constituïda la mancomunitat, els ajuntaments foren capdals per al seu funcionament, perquè foren una de les seves principals fonts de finançament. De fet, els pressupostos de les diputacions provincials tenien com a recurs bàsic un repartiment entre els ajuntaments en proporció a les quotes que els municipis pagaven a la hisenda espanyola per les contribucions directes i de consums, encara que en realitat tot es carregava la contribució de consums, que era la que gravava articles de primera necessitat, especialment els aliments. L'Estat espanyol mai no dotà les diputacions d'un impost propi i, en canvi, endossà a aquestes corporacions provincials un seguit de serveis, com ara els manicomis o l'ensenyament tècnic, que hauria d'haver assumit el poder central, cosa que va agravar encara més els tributs que els municipis havien de recaptar. Així doncs, els ajuntaments van haver de pagar fins al 1920 aquests impostos a les diputacions i, a partir d'aquesta data, del 1920, a causa dels traspassos de les diputacions, van haver de pagar-ho a la mateixa mancomunitat. Com que la mancomunitat tampoc mai no va rebre traspassos de l'Estat espanyol, aquest finançament per via municipal es perllongà i es revelà com a molt insuficient per poder mantenir tots els serveis que el nou organisme, la mancomunitat, va assumir des de la seva constitució formal el 1914, raó per la qual la mancomunitat va haver de recórrer des d'un primer moment també a la via de l'emprèstit públic, com s'explicarà en la intervenció posterior. La funció recaptatòria que els ajuntaments hagueren de fer per al finançament de la mancomunitat podria haver dut a un enfrontament polític profund entre les dues institucions, entre els municipis i la mancomunitat. Una confrontació que no existí, malgrat els intents que va haver-hi per tal que es produís, provinent sobretot dels lerrouxistes, com a mínim fins a la campanya autonomista del 1918-19, a la qual els lerrouxistes també acabaren sumant-s'hi. Quins mitjans va tenir la mancomunitat per evitar que es produís un daltabaix insalvable entre municipalisme i l'aspiració autonomista o la mateixa mancomunitat? En l'estratègia de conciliar les dues coses fou clau la creació de dues institucions, l'Escola d'Administració Pública i la Caixa de Crèdit Comunal, però sobretot fou determinant l'establiment d'un horitzó polític gràcies a la campanya autonomista del 1918-19 que va saber lligar precisament l'autonomia catalana a l'autonomia municipal. Una cosa anava lligada amb l'altra. D'aquesta manera, des dels ajuntaments, es va demanar que se'ls descarregués d'haver de finançar diputacions i mancomunitat i que tant els uns com l'altre, la mancomunitat, tinguessin mitjans propis fruit de la transferència de competències per part de l'Estat espanyol. Veurem tot això amb un xic més de detall. Mirem primer aquestes dues institucions que dèiem, l'Escola d'Administració Pública i la Caixa de Crèdit Comunal. En quina manera això beneficiava els ajuntaments? La primera d'aquestes institucions esmentades, i fou també la primera que es fundà, va ser l'Escola d'Administració Pública, el 1912. A l'època en què la Diputació de Barcelona funcionava com a embrió del futur estat regional. És allò que havia dit en Santi Izquierdo, que ja podem parlar des del 1907 d'un intent de creació, de configuració, doncs, d'un embrió d'autogovern, no?, que ve ja doncs, de lluny. Inicialment va rebre el nom d'Escola de Funcionaris de l'Administració Local i no prengué el nom definitiu d'Escola d'Administració Pública fins al 1920. Certament era un instrument molt útil per als ajuntaments, ja que l'Estat espanyol sempre havia desatès la formació dels funcionaris i encara va tardar molt
a fer-ho, a preparar-los. Com ja van assenyalar Josep Maria Henao i Enric Jardí, fins al 1940 no es creà l'Instituto de Estudios de Administración Local i fins al 1959 no va veure la llum al Centro de Formación y Perfeccionamiento de Funcionarios d'Alcalá de Henares. A causa d'aquesta precocitat de la iniciativa mancomunal, es volgué donar una formació sòlida als funcionaris i s'escollí un professorat selecte encapçalat pel seu director Isidre Llobet. Hi trobem destacats economistes afins a la Lliga com Miquel Vidal i Guardiola o Josep Maria Tallada, però també hi van tenir cabuda personalitats del republicanisme catalanista com Pere Coromines o Francesc Layret. Paral·lelament a les classes, l'escola participà en diferents reunions d'ajuntaments, promogué la reorganització de la llei municipal i, sobretot, organitzà les anomenades setmanes municipals, d'on sorgí, com ja veurem, la campanya autonomista de 1918-19. Així mateix, construir un museu municipal, una biblioteca municipalista i editar la revista de la vida municipal. Més enllà de la modernització objectiva que la institució va representar, la intenció profunda dels dirigents que la van concebre anava molt més enllà. Els ja citats Henao i Jardí han reportat que a Prat de la Riba li agradava recordar sempre una de les conclusions que ell considerava fonamentals del dret públic modern. Prat de la Riba la formulava així: no hi ha estat fins que no s'organitzen els exèrcits permanents i no es crea una burocràcia. En l'orientació d'assolir un estat regional, òbviament la creació d'un exèrcit era impensable, però la formació d'una burocràcia era un objectiu ben plausible. Els estudiosos actuals de l'escola, en Josep Sarrión i Manuel Pérez Nés Pereira, han remarcat aquesta idea de fons, especialment el segon, Pérez Nés Pereira, que ha assenyalat que el que es volia no era simplement una modernització administrativa, sinó la creació d'unes estructures d'estat. L'altre gran servei als ajuntaments creat per la Mancomunitat fou la Caixa de Crèdit Comunal, que fou fundada el 1914, el mateix any de la Constitució Oficial de la Mancomunitat, i que tingué la seva oficina al mateix Palau de la Generalitat. La Caixa pretenia centralitzar i unificar tots els emprèstits municipals a imitació de la Societe de Crèdit Comunal de Bèlgica, del Crèdit Foncier de França i d'altres experiències equivalents d'Itàlia i el Japó. Els ajuntaments catalans no tenien ni patrimoni ni rendes per obtenir préstecs i poder abordar la urbanització bàsica de llurs poblacions. Sí que existia, en aquells moments, el Banco Hipotecario de España, fundat el 1872, que concedia crèdits a diputacions i ajuntaments, però en la pràctica només hi tenien accés els ajuntaments més grossos i tot i així encara amb moltes restriccions. Fins al 1923 es concedirien 38 préstecs i la cartera de préstecs arribà als 4,8 milions de pessetes. Els ajuntaments destinaren els diners a obres com la xarxa de clavegueres, la conducció d'aigua corrent, la construcció d'un escorxador, construcció d'escoles o de la Casa de la Vila. De fet, la Caixa de Crèdit Comunal supervisava els projectes per tal que efectivament els diners fossin destinats a aquesta mena d'obres de millora i no en d'altres despeses. La Mancomunitat arribà a concebre la creació d'una caixa d'estalvis de la mateixa Mancomunitat que hauria hagut de fer de banquer de la pròpia institució mancomunal i de la Caixa de Crèdit Comunal. Però això, aquest projecte de caixa d'estalvis, mai no s'arribà a dur a terme. De tota manera, l'experiència d'aquesta Caixa de Crèdit Comunal es pot considerar que fou un èxit, ja que, seguint el seu exemple, la Caixa de Pensions, a partir del 1921, concedí crèdits per a inversions municipals, i el mateix estat espanyol s'hi va inspirar per a crear, sota ja la dictadura de Primo de Rivera, el Banc de Crèdit Local. Per bé que aquests dos organismes, analitzats ara així molt de pressa, oferiren, com hem vist, uns serveis clarament beneficiosos per als ajuntaments, ja hem dit abans que allò determinant per tal que no es produís un divorci irreversible entre ajuntaments i mancomunitat fou l'establiment d'un horitzó polític que vinculés l'autonomia catalana i l'autonomia municipal i que aquest es concretà en la campanya autonomista de 1918-19. Aquesta campanya en favor de l'autonomia política, que precisament impulsaren els ajuntaments, va dur a una amplíssima mobilització social i a la conformació d'un front unitari entre els partits catalans que, malauradament, no va poder obtenir l'objectiu desitjat. Abans ja ho ha apuntat el doctor
Balcells. Tanmateix, serví perquè s'elaborés un projecte d'estatut, el 1919, que comptà amb el suport de 1.072 ajuntaments catalans, que representaven el 99% de la població del Principat. Un procés i un text que val la pena d'analitzar amb un mínim de profunditat per tal de veure les aspiracions que des de la Realpolitik es feren en aquells moments, ja que fou elaborat aquest estatut amb la voluntat d'arribar a trobar una solució de compromís amb el govern espanyol. Una sortida negociada que es revela impossible per la intransigència de Madrid i per l'esclat en aquells moments d'una greu conflictivitat social a Catalunya. Vegem, doncs, què va ser això de la campanya en favor de l'autonomia. Les grans limitacions competencials i els obstacles sistemàtics imposats pel govern de Madrid a la Mancomunitat alimentaren la necessitat d'obtenir un autogovern amb competències pròpies substantives que anés més enllà d'una descentralització administrativa o d'una unió de diputacions que era el que en realitat no deixava de ser la Mancomunitat. I en aquesta reivindicació coincidiran tant els dirigents mancomunitaris com el conjunt de la societat civil catalana de l'època. El convuls context internacional del període 1914-1918 estimulà encara més la reivindicació nacional. Recordem que diferents sectors del republicanisme catalanista i de l'independentisme, que aleshores començava a emergir en l'esfera pública, consideraven que un triomf dels aliats en la Primera Guerra Mundial, en la guerra del 14-18, podria afavorir la causa catalana. El 1916 esclatà la insurrecció irlandesa i el moviment serví d'estímul als sectors catalans que predicaven que calia seguir aquella via. Així mateix, els revolucionaris russos invocaren i assumiren el dret d'autodeterminació quan el 1917 van accedir al poder. Fins i tot Prat de la Riba, en el seu darrer discurs de maig de 1917, que va ser l'any en què va morir, després d'haver estat reelegit com a president, afirmar que la seva voluntat no era pas la de fer una diputació més gran i manifestar la seva confiança que al final de la Guerra Mundial, fos qui la guanyés, l'emancipació de les nacions oprimides d'Europa seria indefugible. Efectivament, cap al final del conflicte, el president nord-americà Thomas Woodrow Wilson formular els seus famosos 14 punts, promulgats el 8 de gener de 1918 per assegurar la pau mundial, el dret a l'autodeterminació, i era reconegut com a mitjà de resolució de molts dels conflictes que patia l'Europa de l'època. Imagineu-vos quina devia ser en aquells moments quan un president, tot un president d'una gran potència que començava ja a ser els Estats Units, reconeixia això. Penseu què diria. Penseu com seria rebuda la notícia que ara Obama doncs, realment digués que un dels temes per resoldre la pau a Europa fos el reconeixement del dret a l'autodeterminació de les nacions oprimides d'Europa. No? Imagineu-vos a l'època, se li van arribar a fer monuments a Wilson. A part d'aquest ambient internacional, la convulsió política que desencadenà la campanya en favor d'una autonomia política per al Principat de Catalunya fou la crisi que patí l'estat espanyol el 1917, que responia a una lògica interna del mateix estat. No entrarem aquí en l'anàlisi dels fets, però sí que val la pena retenir que davant de l'aprofundiment de la crisi política es constituí el novembre de 1917 un govern de concentració que comptà amb la participació d'un representant de la Lliga i a partir del 1918 del mateix Francesc Cambó, el gran referent del partit aleshores. Malgrat la participació de la Lliga en el govern espanyol, no s'avançà ni en l'acceptació d'un règim autonòmic ni en un augment de competències de la Mancomunitat. Davant d'aquesta situació, els líders de la Lliga decidiren impulsar des de la Mancomunitat una campanya en pro de l'autonomia. En part, hi van ser empesos per tal d'intentar contenir una creixent demanda popular en aquest sentit, que podrien haver capitalitzat els independentistes, aleshores autoanomenats separatistes, que començaven a tenir un notable ressò social. Recordem que el novembre de 1918, Francesc Macià, des del Congrés de Diputats espanyol, ja es proclamà com a defensor de la plena independència de Catalunya. La campanya de la Mancomunitat en favor de l'autonomia política fou impulsada a partir d'una consulta als ajuntaments catalans l'estiu de 1918, en què es plantejava la reivindicació de l'autonomia municipal vinculada, com ja hem dit, a la petició d'una autonomia política. Concretament, fou en el decurs de la quarta setmana municipal, celebrada a començaments del mes de juliol de 1918, que fou organitzada, com les tres anteriors,
per l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, de la qual ja hem parlat. En aquella trobada es decidí impulsar una consulta escrita als ajuntaments de Catalunya per tal que fos aprovat un text on es reclamava l'autonomia de Catalunya i l'autonomia municipal, al mateix temps que es demanava que les diputacions i la Mancomunitat tinguessin mitjans de finançament propis i que es descarregués als ajuntaments d'haver de recaptar tributs per aquells organismes. Amb el títol Plebiscit de la Voluntat Municipal de Catalunya s'envià un butlletí d'adhesió a tots els ajuntaments catalans. Com ha assenyalat Albert Balcells, el fet que el text hagués sortit d'una reunió de batlles i regidors donava més espontaneïtat i credibilitat a l'associació estreta entre l'autonomia administrativa municipal i l'autonomia política catalana. S'assumia el malestar dels ajuntaments per haver de mantenir les diputacions i la mancomunitat i es dirigia aquest malestar contra el centralisme estatal. La resposta favorable dels ajuntaments fou massiva, del 98%, i això possibilità una reunió del Consell Permanent de la Mancomunitat amb els diputats catalans a Madrid. En la reunió es decidí crear una ponència que redactés unes bases de discussió. El plantejament d'aquestes bases, en el fons, era el d'una Catalunya sobirana, com ha apuntat l'esmentat Albert Balcells, que pactava d'igual a igual amb l'Estat espanyol. No obstant això, es feu menció explícita que no es tractava pas d'un avantprojecte d'estatut, sinó d'un primer document de discussió que s'havia de presentar al govern de Madrid. Per tant, no era una proposta en ferm, eren unes bases per tal que, presentades a Madrid, servissin doncs, de negociació. De fet, es volia obtenir l'autonomia sense un canvi de règim ni sense que calgués una reforma constitucional. La reacció de Madrid, estranyament, quan es lliurà el document a finals de novembre del mateix 1918, fou molt sobredimensionada. Es va dir que seria el desmembrament d'Espanya i ràpidament s'inicià una gran ofensiva en contra de la mateixa idea d'autonomia política. El 9 de novembre es realitzà una gran manifestació a Madrid i de seguida s'impulsà un boicot als productes catalans. Això que dèiem abans de les constants històriques, realment no estem parlant de principis del segle passat. Durant la discussió al Congrés dels Diputats, la cosa es va mantenir en aquest to crispat i fou aleshores quan els diputats catalans, a instàncies del mateix Cambó, van decidir retirar-se del Parlament espanyol el 12 de desembre de 1918. Abans de fer-ho, però, Cambó va parlar amb el president del govern espanyol, el comte de Romanones, i li suggerí que creés una comissió extraparlamentària, que fos paritària entre els partidaris i detractors de l'autonomia, per tal que s'elaborés un avantprojecte de discussió. Efectivament, Romanones, el 17 de desembre, designà una comissió extraparlamentària que havia de començar les seves sessions el dia 2 de gener de 1919. Cal tenir present que ja a partir del 13 de desembre se succeïren a Catalunya les manifestacions i mobilitzacions en favor de l'autonomia que foren durament reprimides per la policia. El dia 15 ja hi va haver un mort, una senyora que casualment passava pel mig d'una concentració i va morir a conseqüència d'un tret de la policia. Enmig d'aquest ambient, el 21 de desembre, es feia una reunió del Consell de la Mancomunitat junt amb els parlamentaris, o sigui, la Mancomunitat, l'organisme de govern de la Mancomunitat, més els parlamentaris catalans, a Madrid, per tal de decidir quina actitud calia prendre davant d'aquella situació. Aleshores es decidí que calia redactar de debò ja un estatut d'autonomia que registrés la voluntat catalana i ben aviat, el 2 de gener de 1919, ja va començar els seus treballs. Quan es va conèixer, a finals de desembre del 18, la composició final de la Comissió de Madrid, els diputats catalans van decidir no participar-hi. Malgrat aquesta renúncia, la Comissió madrilenya va tirar endavant i el mateix dia 2 de gener del 1919 començà l'elaboració d'una proposta que acabà assumint el mateix govern espanyol com a pròpia. Van existir, per tant, doncs, un estatut d'autonomia, un projecte d'estatut d'autonomia que va fer la Mancomunitat i aquest projecte de centralització que va fer Madrid. Aquest procediment doble va fer doncs, que hi haguessin aquests dos documents, el de la Mancomunitat i un projecte descentralitzador. Cal dir que aquest projecte de Madrid dedicava 21 de les seves 22 bases a regular el funcionament dels municipis espanyols i que només es referia a l'autonomia regional a la base 22. En realitat, no era sinó un projecte descentralitzador molt allunyat de les peticions catalanes, fins i tot allunyat de les dels més moderats.
Tanmateix contenia algunes concessions importants, com ara el reconeixement de la cooficialitat del català i l'establiment d'una diputació única que s'havia de dir Generalitat. Uns reconeixements que, com ha apuntat Balcells, foren minusvalorats en el seu moment per les forces catalanes. El que sí que preveia el document de Madrid per arreplar el seu poder era la creació de la figura d'un governador general posat per Madrid, que, com si d'un supergovernador es tractés, no controlava una província, sinó que hauria controlat tot el Principat. Quines eren les peticions de la banda catalana, diguem-ne, per tenir l'altre referent, que van quedar registrades doncs, en aquest projecte d'Estatut d'Autonomia el 19? A diferència d'aquelles bases que dèiem del 18, que hi existia, per dir-ho així, reclamaven doncs, un tracte de tu a tu entre Catalunya i l'Estat, a diferència d'aquelles bases, es feien ja d'entrada un seguit de concessions substantives a Madrid per tal de possibilitar la seva aprovació. Si rebaixem allò que va crear tant de merder, si rebaixem, a veure si ens ho accepten Madrid. Es renunciar a tota agregació del territori de més enllà de les quatre províncies. Per tant, allò que ja vam dir en la primera part, ja ho tornem a trobar aquí. S'anunciaren les competències de la regió autònoma i no les del poder central. Es donà la capacitat de dirimir els conflictes al mateix Parlament espanyol i s'acceptà la figura del governador general de Catalunya, aquest supergovernador posat per Madrid. Així mateix s'establí un sistema bicameral, o sigui, no només un Parlament, sinó un Congrés, per tant, un Parlament pròpiament amb sufragi universal directe, i un Senat. Dues càmeres. I el Senat havia de ser elegit pels regidors municipals. Es contemplaven també atribucions importants a Catalunya, l'ensenyament en tots els graus, el català com a cooficial a primària, una nova divisió territorial i una nova llei d'autonomia local, la reforma del dret civil català, l'organització d'un sistema judicial propi i importants traspassos en obres públiques, telèfons, sanitat, serveis agrícoles i forestals, beneficència i ordre públic interior. El 17 de gener del 1919, el projecte d'Estatut, aquest de la Mancomunitat, ja era enllestit i fou aprovat el dia 24 en una assemblea extraordinària de la Mancomunitat amb parlamentaris catalans. No fou pas una reunió de tràmit, però sí que cal remarcar que cap proposta no va anar en el sentit de rebaixar el sostre competencial, cosa que evidencia que el clima era d'un autonomisme tan estès que semblava doncs, arriscat resistir-s'hi obertament. A part de la Lliga dels Republicans Catalanistes, el projecte comptava també amb el suport dels partits dinàstics catalans, dels larroxistes i del PSOE. Per la seva banda, Francesc Macià, que considerava totalment insuficient la proposta, es va sumar a la unanimitat, per bé que el seu partit, que llavors era la Federació Nacionalista Republicana, publicà un projecte alternatiu propi on, entre altres consideracions, se suprimia la figura del governador general i es negava la potestat del Parlament espanyol com a òrgan resolutori en cas de conflictes competencials. No el Tribunal Constitucional, sinó el mateix Parlament espanyol. El projecte d'Estatut de Catalunya també comptava amb el suport de 1.072 municipis catalans que representaven el 99% de la població del Principat. L'elaboració de l'Estatut de la Mancomunitat es va fer en un clima de mobilitzacions al carrer i càrregues policials, que va dur a la declaració el 17 de gener de la suspensió de les garanties constitucionals. Això no evità, aquesta supressió de les garanties constitucionals, no evità l'actuació violenta de l'ultraespanyolista Liga Patriòtica, que actuaren impunament a causa de la inhibició policial. A resultes d'aquestes actuacions violentes d'aquest grup, foren morts dos joves catalanistes, Manuel Miralpeix i Joan Benet. Entre els dies 11 i 14 de gener va haver-hi 42 catalanistes detinguts, però a partir del 27 de gener, quan ja s'havien acabat els treballs de redacció de l'Estatut, es va acabar l'agitació al carrer. Paradoxalment, les primeres detencions fetes el 17 de gener foren les de 25 dirigents de la CNT, entre els quals Salvador Seguí, el noi del sucre, quan l'anarcosindicalisme s'havia inhibit de tot el procés autonomista.
Sembla que va ser una mesura aquesta de detenir destacats dirigents sindicals per tal de desencadenar una reacció obrera que eclipsés el moviment autonomista, fer una mena de contrafoc. Els diputats, ja anem cap al final ja de la campanya, com acaba aquesta campanya. Els diputats catalans van dur el projecte a les Corts Espanyoles i el 6 de febrer començà la discussió parlamentària. Però no es va voler discutir de cap manera el projecte d'Estatut de la Mancomunitat de 1919, aquest que acabem de descriure, sinó només el dictamen de la comissió parlamentària que el govern espanyol havia assumit com a propi, és a dir, aquell projecte descentralitzador fet per Madrid. En el decurs del debat es feu la proposta de realitzar un referèndum a Catalunya per veure si el conjunt de la població acceptava o no l'Estatut elaborat per la Mancomunitat. La petició, aquesta, la petició d'un referèndum, comptava amb el suport dels diputats de la Lliga, dels republicans, dels reformistes i dels socialistes. La resposta del president del govern d'aleshores, Romanones, fou taxativa. El govern espanyol no admetria cap referèndum. I per més que ell personalment, Romanones, sí que reconeixia la voluntat dels catalans de tenir un estatut d'autonomia, considerava que aquest estatut no havia de ser el que havia elaborat unilateralment la Mancomunitat amb els diputats catalans. Paradoxes de la història, també. Això sempre hi ha una cosa que ens sona. Tot apuntava, doncs, a un vot negatiu, però finalment no s'arribà a produir cap votació perquè el 27 de febrer de 1919 se suspengueren les sessions a les Corts a causa de la vaga de l'empresa elèctrica La Canadenca de Barcelona i de la vaga general subsegüent. La Lliga, ja des del 1918, quan s'inicià la greu conflictivitat social a Catalunya, participà en el sometent armat antisindicalista que s'organitzà en previsió de la realització d'una vaga general. Quan efectivament la vaga es produí, el 19, els dirigents de la Lliga seguiren amb el seu posicionament antisindical. Això no repercutí negativament en els seus resultats electorals, ja que en les eleccions provincials de l'estiu del 19 la Lliga millorà la seva posició en el si de l'Assemblea de la Mancomunitat, per tant. Però sí que va impossibilitar la recomposició d'un front autonomista durant tot el període 1919-1923. Per més que Cambó havia anunciat solemnament que mai més ni ell ni la Lliga no participarien en cap govern espanyol si no es resolia de manera favorable la reclamació autonomista, a l'hora de la veritat no va ser així. I la Lliga participà en el govern espanyol de l'estiu del 1921, arran del desastre d'anual al Marroc, i en el del març de 1922, sense cap mena de contrapartida descentralitzadora. La campanya autonomista, doncs, quedà definitivament interrompuda a partir del febrer del 19. L'adveniment de la dictadura de Primo de Rivera, el 1923, suposà un parèntesi radical, ja que conduí a la desnaturalització i, posteriorment, a l'eliminació de la mateixa Mancomunitat el 1925. Pocs anys després, però, la crisi del règim dictatorial de Primo Riverista va possibilitar l'obtenció, el 1931, de la Generalitat de Catalunya, un govern autonòmic pròpiament dit amb atribucions impensables pocs anys abans. Gràcies per la vostra atenció.